Hola, bona nit, catalans. Res, comentar-vos una miqueta. 6ª jornada de Lliga, supercontrincant, Lleida Ponent, i hem aconseguit la victòria amb part normal. L'únic que hi ha hagut una diferència amb un pleno, però realment ha sigut tot super equilibrat fins als últims moments, els últims intents de recuperar. Bueno, una hora molt divertida, molt maca. Ens hem passat molt bé i gran nivell de tots els contrincants. Anem a ficar una mica de plenos, vale? Començarem per ells, que començarem amb Reus. En Reus ens fa un atac de bolos i bruixes, golems i bruixes, arrencant amb 3 golems, ben les cantonades. Tirarem una mica per 2 per agilitzar una mica el vídeo, per 2 per 4. Un clàssic, aquest atac sempre és un atac funcional, i en aquest cas ens aprenen a Jordi. Un bon pleno. Aquí aquesta part final és una mica dura, però anava molt tranquil al principi i podrà perfectament aquesta última fase. Aquest és un atac clàssic que ja molta gent l'està fent i sempre ens està servint. Primer plenito. Segon planito que ens fan. La veritat és que la guarda ha sigut bastant disputada. Hem començat molt forts a l'Ioli, amb molts atacs al principi, i ells han anat molt en plan dièsel, anar remuntant. Hi ha hagut un moment molt clau que pràcticament ens estaven guanyant a tants percents i bueno, hem hagut d'arriscar una miqueta, després us explicarem. Ha sigut una mica de sort, al final sempre s'ha d'arriscar. Estàvem perdent una mica de tant per cent i hi ha hagut un moment que o era arriscar o res. Aquí tenim un stone amb 2 o 3 golems, una gran penetració de Jandrusco contra Dragon, amb el castell, i té 16 porcs aquí per rematar tota la part final. Però em sembla que ha anat amb 3 golems, si no m'ha fet no m'ha xerrat, i amb la qual guanya molta profunditat. I veieu, menys porcs, doncs solventa igual. Totes les defenses disparant a darrere i a davant, i els porcs per darrere van fent mal. Els tira aquí amb Surgical i molt bé, perquè no se li desplacin i es centrin més a la part on han d'anar. I bé, se'n van aquí a la ballesta, perfecte. Gran atac també de Jandrusco. Pura neteja. Bueno, aquí s'ha quedat com un Tesla, una mica delicat, i a punt de fer-li un estrany. Però bueno, tenia bastanta reina i no sé com anava a temps, però va put també. El Dragon ha sigut els últims que ens han tot deixat. Anem a veure l'Anjo, l'atac d'Anjo. Un Molavadon, un clàssic amb 2 i 2. Arranca per una banda i per una altra. Lluny la reina. Ara veurem com ho fa. Alguns ni els he vist, Però tot el dia molt liat i no he pogut veure molts plenos. Molt profund, suposo, que hi ha, i arribarà la reina. Sala aquí a l'ajat. Es carregarà els 2 aires que volíem, que això sí que era bastant clar. I veig que acaba arribant a la reina. Perfecte. Una mica arriscat, el meu gust la manera, perquè va molt bé, que bé. Gran tiradeta de globus. Molt bé, arrencant des de la punta.
arribaves, perfecte. Un atac de Belin, doncs un atac de Nano, i aquí també veieu, aquí és Condor Fist que ens fa amb 3 golems també, i amb 17 pols en aquest cas. Farà una super entrada profunda, comencem a netejar amb maguets, mags comptats, cada un mil·limetrat el que vol, perfecte. Tira 2 golems, ja estic tirats els 3 em sembla, ja quan ho té molt ben net. Bueno, hi ha alguns golems aquí que se li escapen, però bueno, 3 golems, tens una potència allà enmig que és molt important, i aquí veu globets per algunes defenses concretes que estan lliures, i molt ben estudiadet. Gran atac, la veritat s'ha vist un nivelón a la guerra, tot, molt xula. Ens hem passat molt bé. I al final m'he guanyat, però podíem haver perdut, però perfectíssimament, Molt bé, Condor. Ja ens coneixem, Condor, que sempre sol fer unes bones guerres. I aquí un altre atac de Condor, el dia de Minicris, aquí fa un Queen Walk. Més vist, concentradets, el rei que li farà la neteja perquè sovint vagi la reina massa, vol centrar-la, suposo. Aquí ha animat a la nostra reina, ens ha animat el propi rei, i a més està centrant la reina que entri a cuina, vagi entrant a poc a poc i tregui ella sola el castell. Per un pèl no es mor la reina, però bé, entra a cuina, una segona ràbia, mil·limetrats els globus, posaremos la reina, però té un bon fly, i sí, perfecte. Va sobrat. Quan fas un Queen Walk amb l'alun, si els globus els saps tirar bé, la veritat és que veieu aquí, hi ha 2 gossos sobrants i tot. Fixeu-vos la sobrada encantaeris, el que hagués volgut, hi ha sobrat de tot. Perfecte. Gran atac, maco. I ja està. Plenos no n'hi ha més, ja us dic, grans tants percents, 97% a Kimi, 81% a Miar, 63 a Chris, a Ger 80 i un 71 a Confort. Aquests tants percents, la veritat és que ens han fet arriscar una miqueta i hem hagut de planar Cloud, no hi ha hagut opció d'agafar una mica de riscos, anàvem una miqueta amb percents més baixos, 63, 74... Aquí hem fet un superatac també de 94 i aquí un de 80, però bueno, hem hagut d'arriscar una miqueta. Anem als nostres plenos, va. Plenos de Lioli, amb pleno de Nanjo. Hem anat molt segurs, molt tranquils, atac nou. Aquest cop va anar jugant 2 golems i el que ha fet afegir algunes valquíries una mica per potència al centre. Ha fet la versió una mica versionada el que sol fer amb bruixes, i aquí suposo que voldria més potència a la part dels mags i tot això, i gran entrada. Un lloc bestial, 4 Tesles, 4 torres de mag, les 2 ballestes. O sigui, una vegada superada aquesta línia, ja després l'atac era fàcil, però aquesta línia havia que superar-la, tenies que ficar-li una mica més de xitxa. I aquestes 2 valquíries, tot i que no es veuen aquí amb tanta munió, jo crec que han anat molt bé. Anem una mica ja a la part més tova, tota la part dura ja està feta, i tenim boleros .4, boleros aquí encara vius, reina a tope amb això. I després, com Nanjo sol fer, amb l'encanteri per despistar, que moltes vegades li serveix, l'encanteri d'esquelets. I bé, la part tova, passem una mica per ràpid,
encara té una mica de golem que no li acaba de tanquejar, però és que no li cal. Va molt sobrat, reina i de tot. Perfecte. Anem a veure l'atac de Minigris. Minigris va aquí amb també un Goho, però jo el faig més clàssic aquí en dos. Aquí gràcies a una mica al primer atac de Jordi, que va sigut fet per poquet, però bueno, m'ha ensenyat una mica més el camí on estaven les bombes i un Goho sapiguent on estan les bombes. La veritat és que facilita molt les coses i aquí en aquest cas doncs hem pogut anar bé. La mateixa important, entrada de boleros, aquí hi ha dos Teslas i ja arrenquem amb porcs per baix, que com a complement aguantem una mica la cura aquí una mica més al centre, però tampoc enganxo massa les bombes aquí una mica la bomba i aquí la bombardera, però una mica refilón i bastant suau, també ens sobren bastantes tropes. Hem anat tranquils. El següent, Amilin, Dragon sí que fa més clàssic, el de 3 bruixes, però bé, molt bé. Se centra tot perfecte i una vegada està tot centrat, ja tira ràbia, ja va donar una mica d'agilitat i potència, salt perfectament tirat a la primera zona, te'n vas a tota la zona de ballestes i segon salt. Fantàstic. A més, com que hi ha hagut un golem aquí que va tanquejant de la banda aquí i aquí també, al final té tanqueig a tot arreu i sobra de tot. Molt bé, Dragon, com sempre. Un de Nano. Nano que ens porta un Gorobalon. Fixeu-vos que són de tot, hi ha hagut de tot, molt de tot una miqueta, per aire, per terra, per porcs, amb bruixes, molt combinats, molt tècnics, tots atacs que t'has de córrer una miqueta i macos. Salt cap aquí. En aquest cas, Nano no portava els boleros al castell, sinó que portava més gossos, un gos crec que era el castell, i té un fly fantàstic sempre de Nano, i també de cool, aquí tot és una zona bastant dura, li fot una cura, fantàstic, s'ha deixat aquí una torre de mags, però bueno, després la curarà, i veieu, cap problema, i torna. I com que sobre un gos, doncs cap problema, és pura neteja i encara hi sobrarà un gos que li peta, que a vegades perjudica, però en aquest cas al final han pogut sense problemes. Bon atac de Nano, a Konder. Un altre de Nano, dos planacos. Mira, un atac amb dracs, més difícil de veure, un Quick Ball, un Sexy Dragons, anomenat sempre Sexy Dragons, que són molt macos, aquí encara ni tira les fades, s'aneix una mica, se'n dirigeix bé la reina, ja comença a tirar les fades, que t'ha de deixar una mica de part 2 més tranquil, serà maco de veure, tanqueja, o sigui, tira el rei en aquesta banda d'aquí, sanejant una mica tota la part, mentre el Queen Ball va sortint. Aquí apura una barbaritat la reina, ha de tirar l'habilitat i tot, perquè entra la reina cuina, mata ballesta, i comencen les aèries d'aquesta banda d'aquí, i els dracs, i tota la zona d'aquí, ja comença amb els 6-7 dracs, bé, està llibre de ballestes i el Queen Ball li seguirà donant la volta al principi, ara veurem com ho fa, i fantàstic, dracs i
el Queen Gold se li ha mort la reina. Estava molt justeta. A veure com fem els dracs. Molt bé. Com que està molt pròxima a aquesta àrea d'aquí de l'exterior, no li cal res, només el tanc del sabueso, i apropant una mica els globus, plac, caurà a l'aèria, la cura els dracs a la zona de la Torre de Mags, i aquí encara he quedat aquesta àrea, que imagino que es pensava fer-la amb el Queen Wolf, però bueno, perfecte, surten molts dracs, i no sé com anava a temps, però preciós. Aquests sempre són atacs amb un paret de risc, però molt macos. I bueno, després mira, inclús un dels atacs d'Ateac 10 està fet per Dragon, i bueno, teníem tants vessants una mica baixets, i aquí hem hagut d'arriscar aquest atac. I anem a veure. Portava tot el dia, ha sigut molt divertit perquè portàvem tot el dia, tant jo com Cloud, teníem porcs carregats. Bueno, jo el tenia en cua per no ensenyar les meves cartes, però el Cloud l'estava veient, i bueno, hem hagut d'arriscar al final amb porcs. Era el risc, perquè a més entraven per baix. Tenia pensat entrar per baix. Mira, vaig ensenyar-vos el primer atac, que és el que m'ha ensenyar una mica el camí. El camí, fixeu-vos, ensenyar-vos el primer aquest atac. Com que anàvem més o menys bé i havíem tancat tots els tech nous, doncs estàvem fent scout. I veieu, fem el mateix amb Gojo amb porcs, però provo un tech nou. Per què? Pues per veure una mica moviments, no? I res, provem una mica amb el mini Chris, i fixeu-vos, el bé que va, anava amb bastanta confiança, creiem que podia sortir. I fixeu-vos com sanegem bé al principi els dos cantons, entra molt net a cuina, m'entra més bé el mini Chris que el gran, que ja veureu, i aquí a cuina fantàstic. Comporta molt bé amb els dos verins, i aquí ja tirem els porcs en línia pràcticament, una mica, però veieu, aconseguim que la Inferna se centri amb els porcs, deixi aquesta part que vagi treballant, cureta a la part de l'Infern, i veient aquesta potència m'he donat compte que tenim opcions de ple. En quedaven aquí moltes torres de mags, de tot, però una mini Cris amb Reis 30 no és el mateix que amb 40, i amb més tropes i amb un encantari més. I veieu, Déu-n'hi-do. I bueno, era un atet de risc, però s'havia de provar. Anem a veure com ha sigut l'atac al final. Doncs més o menys, hem repetició de jugada, però amb més. Sanegem una miqueta amb els dos mags, aquí dos mags, afegim algun mag una mica més per més velocitat de neteja, i entrem. Fixeu-vos que no entrem tan nets, i a més, en aquest cas, porto porcs en el castell i empitjorem una miqueta els boleros, són boleros 2, però preferia una mica més porc, més potència en porc, ja que portem troscures, doncs més porc, més potent. I no és tan fort a l'entrada, fixeu-vos que ens quedem una mica més, no tan forts. Fem la porcada ja en marxa, la cura la tirem igual o una mica pitjor, i tenim una segona fase, que ja això són els porcs del castell, que van en aquesta banda d'aquí. S'ajunten uns i uns altres, amb molta potència, l'altra cura aquí, amb la zona de torres de mags, i perfecte, els porcs aquí aguantant, realment ha sigut una passada. Aquí encara queda un Tesla, però bastants porcs, a vista, aquí els reis picant pedra, però bueno, i ara pura neteja, bastant bé de temps, i bueno, faltava una miqueta, però bastant bé. No sobrat massa per sota, tampoc. I res, o sigui, una passada aquesta guerra, uns nervis impressionants, encara li quedaven 2 atacs a Cloud, i anaven porcs, i bueno, no els posarem, però no ha sortit bé.
però podria haver sortit perfectament bé. Els Porsches, això, mira, o fas un estent o no en fas cap. Però bueno, una passada. Ens ho hem passat molt bé i hem patit fins al final. O sigui, fins al final hi ha hagut emoció. Un plaer i bona nit, senyors. Per la propera.